hem triat a Carles Cano, un autor de la nostra època, nascut a València en 1957, un home que ha tingut molts oficis, però en referència a l'educació és llicenciat en Filologia Valenciana i durant més de 20 anys ha treballat com a professor de llengua i literatura. Ara és un autor reconegut amb més de 50 llibres publicats en diverses llengües i els seus gèneres són la narrativa infantil i juvenil, la poesia i la poesia visual. Respecte a la seva obra, es dedica a la poesia visual i objectiva des de l'any 2000, que va muntar una exposició de poesia visual amb els seus alumnes de literatura, que es titula Poemes, bromes i artificis. A l'any 2003 va exposar una altra que es titula Cartes i en 2005 va impulsar el projecte Bescanvi, que és una exposició intercanvi d'obra amb més de mig centenar de poetes, il·lustradors, dermatòlegs, titellaires, pintors, escultors i professores d'anglès. Encara que la seva obra té grans graus de complexitat diversos, la seva prosa tendeix a ser experimental a un nivell de níquel obiós. Continuant amb el que ha dit Paula, un dels seus projectes més ambiciosos i complet és Cagirel, que és el conte de la foto. S'anomena l'Illa Lliure. És un món imaginari poblat per uns animals fantàstics i estranyament ortogràfics, que semblen trets d'un llibre de matemàtiques. Després, Carles Cano ha rebut diversos premis, entre ells el Premi Lazarillo en 1994 per el llibre T'he agafat Caputxeta, el Premi Samaru del Bibliotecari Valencià en 1996 i el Premi Hospital Sant Joan de Déu de 2008 per Un botó, que ara donarem el llibre per a que em pugueu veure. I també ha sigut seleccionat de la llista d'honor de la CSI en els anys 1995 i 1998. Carles Cano també ha escrit moltes obres per a la literatura infantil i juvenil i els que més destaquen són Per un botó, com ha dit la meva companya, Un drac a dieta, Abuela i Hay un pèl a la sopa i en què es diferencia el blanc i el negre. Nosaltres que hem llegit algunes de les obres per al treball recomanem el llibre de Per un botó perquè és un llibre que està molt ple d'energia i té molt ritme. I aquest conte explica les conseqüències que passen quan un botó surt de la camisa d'un senyor molt gros. I ara a continuació nosaltres presentarem l'obra de Hi ha un pèl a la sopa, que va ser publicada per l'editorial Boramar l'any 2006. Mentre nosaltres preparem el nostre escenari, vosaltres podreu veure algunes de les obres de Carles Cano.